El Partit Popular valora negativament l'inici d'aquest curs escolar. Destaca la manca de planificació i de gestió per part de la Delegació d'Educació. Afirmen que hi ha centres educatius en obres, aules sense mobiliari, serveis de càtering dels menjadors sense contractar i que encara falten retirar moltes barreres arquitectòniques i que enguany s'hi suma la manca de professionals. La dimissió de la Delegada d'Educació per mentir als pares i mares d'alumnes, per no defensar davant Mallorca la necessitat urgent d'ampliar els PTs, els ATs, en els nostres centres educatius i per permetre la supressió dels intèrprets de signes a l'alumnat amb dèficit d'audició. La delegada d'Educació ha assegurat a IB3 que no dimitirà. Explica que enguany s'ha fet front a l'arribada de més de 200 nouvinguts a l'illa i que es treballa per reduir les ràtios i oferir una educació de qualitat. En dos anys s'ha augmentat 114 professors i mig a Eivissa i Formentera i en tot el Balears s'ha augmentat en quasi 600 professors. Penso que és una dada significativa que quan era en ell el que va ser tot el contrari. Retallades i retallades i tot l'equip educatiu i el món educatiu en peu de guerra i amb una vaga que va costar poder signar un acord marc. Des d'Educació afirmen que ja han començat a reunir-se amb associacions de pares i mares i directors dels centres per reestudiar cada situació en cas de ser necessària.